És un concepte recent associat a les darreres mobilitzacions dels darrers 5 anys que han utilitzat la tecnologia social i en particular les xarxes socials per l'acció i la pràctica política. La tecnopolítica és l'ús de la tecnologia social per l'acció i la pràctica política, però també és una manera d'entendre la participació política, basada en la cooperació, la col·laboració, la intel·ligència de les multituds i en una nova dimensió del que és el subjecte polític, no? En aquest cas, les multituds intel·ligents. La tecnopolítica és l'alternativa al que podríem anomenar la formalitat dels partits polítics i el centralisme democràtic, no? I anem a una nova dimensió, que és la descentralització democràtica, que és ben diferent al concepte leninista de partit i és una dimensió, jo crec que més potent, més democràtica, més oberta, més inclusiva i que permet una participació individualitzada i col·lectiva més autònoma i menys dirigida i menys jeràrquica. El canvi és que el principal consum de la nostra societat ja és informació. I aquest consum d'informació està modificant les relacions de poder perquè modifica les relacions entre persones, entre institucions, entre empreses, entre col·lectius, no? Avui consumim tanta informació com la que érem capaços de generar i emmagatzemar i arxivar fa 10 anys, en un sol dia. Vol dir que estem en un volum disruptiu de dades creixent que connecta persones, processos, màquines, objectes en el futur i que fa que el principal consum sigui la informació. Aquesta informació modifica una gran regla del joc, i és que tot el que eren els models de l'escassès, és a dir, hi ha poc i jo tinc una cosa que tu no tens i te la venc o te la instrumentalitzo, a un model de l'abundància, un model pel qual tots tenim moltes coses i tots les podem conreuar i compartir, no? I aquest model, diguem-ne, de l'escàs a l'abundant modifica totes les relacions comercials, institucionals, administratives, polítiques i democràtiques. Una de les coses més sorprenents és que pensàvem que aquesta tecnologia tan fàcil, tan amigable, tan quotidiana, no?, tan portable, ens crearia una bombolla d'aïllament, no? O sigui, connectats amb el món però sols. I jo crec que el que estem descobrint és tot el contrari, no? L'enorme potencial, diguem-ne, d'emotivitat i de relacions i d'emocions que aquesta tecnologia és capaç de despertar i aflorar, no? Començant pel plaer de compartir, seguint per el sentit de pertenença a una comunitat, continuant pel fet de que compartir interessos és la teva nova identitat, és a dir, que el ventall d'emocions que està aflorant aquesta tecnologia és extraordinari. No vull dir que no hi hagin riscos i no hi hagin, diguem-ne, reptes, no? Però no és una tecnologia freda perquè el que fa és connectar persones. El paper central és que érem decisius cada 4 anys, el moment de treure i posar els nostres representants. Era el nostre moment màxim de sobirania. La resta era sobirania delegada o representativa. I jo crec que aquesta tecnologia el que està és modificant les regles del joc, el fer-nos sentir que la nostra sobirania la podem exercir de manera diària i que no renunciem a exercir-la. D'aquí apareixen fenòmens com democràcia líquida, noves fórmules de participació, que fa que la gent, diguem-ne, confiï en els seus representants, però que no esperi, diguem-ne, cada 4 anys a ser decisiu. Un tuit no és un vot, però pot modificar-lo. I un comentari en una xarxa social no és un vot, però pot crear les condicions perquè hi hagi un vot favorable. Aquesta capacitat de vigilància, de fiscalització, de monitorització per part dels representants de la ciutadania és nova. No havíem pogut fer-ho mai. Tenim a les nostres mans un poder extraordinari, tanta capacitat de càlcul, de connexió, de poder, no?, en definitiva.
que mai havien tingut a les nostres mans. I això modifica les relacions entre representants i representats. I la modifica favorablement, a favor d'una democràcia més inclusiva i més participativa, i en la que les persones no deleguen la seva competència ciutadana, sinó que l'administren i la gestionen d'una altra manera. Té l'oportunitat. No significa necessàriament que ho sigui, però les oportunitats creen les condicions perquè això sigui possible, no? I el que estem vivint en els darrers mesos és l'eclosió de la política, d'una nova política associada al fet de dir la nostra i de sentir-nos part d'altres comunitats, no? De comunitats múltiples, de fins i tot d'identitats múltiples, de causes i no tant caces polítiques. I aquest concepte de causa política i d'identitats múltiples crec que transforma la manera d'entendre la política i la manera d'entendre la nostra relació amb ella. No sempre, però tenim capacitat autònoma per construir tecnologia prou fàcil i prou competent i en codi lliure com perquè moltes bones experiències arreu del món siguin compartides arreu del món per ciutadans, organitzacions i institucions que volen fer del compromís cívic i polític una nova dimensió. Llavors, jo crec que el gran repte i alhora la gran oportunitat és que allò que aprenc i allò que innovo ho puc compartir. I el fet de compartir-ho millora la innovació i millora l'aprenentatge. I estem anant cap a societats més autònomes, més sobiranes, més exigents i més crítiques i, en definitiva, més que tenen al volant del seu destí, no? Jo crec que per això estic tan esperonat i tan esperançat amb aquesta tecnologia que ens retorna el poder, no? Que retorna una part del poder a les nostres mans i que permet que esperar 1.400 dies, que és esperar tota una legislatura, sigui una eternitat per les societats modernes, no? Podem esperar 1.400 dies per treure i posar, però no per decidir com volem que siguin les coses cada dia. El primer paper és entendre el seu poder limitat i el seu poder condicionat, m'explico. Les dades que ells tenen, els processos que gestionen, la informació que creen és una informació que ha d'estar a l'abast de la ciutadania i ha de ser una informació pública, d'accés lliure, usable i reprogramable. I aquí és el poder condicionat. I el poder limitat, i és que ser representant no significa que tinguis autonomia per fer-ho tot i que una bona part de la prestació de serveis públics i una molt bona part de l'exercici del dret públic, dels drets públics, no es pot fer des de les administracions sense la ciutadania, des dels representants o des dels funcionaris públics sense els usuaris o els ciutadans. Llavors anem cap a processos de cogovernança i cogovernabilitat entre administracions i ciutadania, que jo crec que és el futur i que és la manera més democràtica d'entendre el servei públic avui. Depèn. Hi ha qui entén, qui veu aquesta tecnologia com el cinquè espai, no? Premsa, ràdio, televisió, publicitat exterior i internet. Hi ha qui s'adona que la cultura digital esdevé el nou ecosistema sobre el que construir, diguem-ne, les relacions cíviques, socials i polítiques, i també públiques. Jo crec que aquesta idea de l'ecosistema digital com un bé públic i com un sistema, diguem-ne, de pro comú és una dimensió que no està entesa per tothom, però que és segurament el desafiament, el repte més important que tenim, no? Avui l'espai públic no només són les places i els carrers. L'espai públic són les xarxes, perquè és a les xarxes on hi ha més, diguem, una dimensió pública. I entendre això com un nou repte és, jo crec, l'element central. De tota manera, això ni és fàcil, ni és gratis, ni és ràpid.
i sense capacitat d'empènyer, no? Des de la ciutadania, això no serà fàcil d'aconseguir.